Hola, senyora Stein, en què estàs pensant? No ho sé, donava voltes a la relativitat. Senyora Iminoeda, com van ses matemàtiques? Ja ho veus investigant perquè siguin molt més pràctiques. I tu, Luis Pastor, potser en fas alguna? Jo crec que aquest matí crearé una vacuna. Bàrbara McClintock, genètica a estudiar. El Nobel que tenia ningú no li regalà. I com no, Marie Curie, una dona especial. 2 Nobels aconseguir, ella sí que era genial. I com no, Marie Curie, una dona especial. 2 Nobels aconseguir, ella sí que